L'equip de govern de l'Ajuntament de Felanitx va convocar ahir una roda de premsa per explicar el seu parer sobre la rampa que està construint el Club Nàutic i també expressaren la seva preocupació pel possible tancament del trànsit de vehicles i aparcament del segon tram de l'antic passeig Miquel Massotí una vegada finalitzin aquestes obres. A l'Ajuntament li preocupen les obres que està duent a terme el Club Nàutic arrel de l'autorització que va donar pas abans de les eleccions. Ens preocupa la rampa, però sobretot ens preocupa el tancament que hi ha en el mateix projecte, el tancament de la zona que dèiem, que on hi ha les engronçadores del Club Nàutic, perquè això dificultarà, prohibirà, millor dit, que els residents de Felanitx i de part de Felanitx puguin passar per la zona. El tema és que la gent d'Espart me consulta, me telefona, bé veurem, i tenen una preocupació que de moment en part no els ho puc aclarir massa, perquè la veritat és que no sabem molt de què va la cosa. Però la preocupació existeix, la gent està enfadada, la gent està disposada a el que sigui per aturar-se com quines coses. I això, clar, ens preocupa també a nosaltres, perquè la gent està d'aquesta manera. No hi ha hagut informació de res, la gent se pensava que feien un espigó enorme, la gent se pensava que feien una obra que no sé què fan, precisament per falta d'informació. Si s'hagués informat a la gent, pues estaríem més tranquils, a menys, però sabrien de què va ser el tema. I ara encara ara ho demanen, perquè no se fien. I això és el problema que tenim a les parts. Això va començar dimarts, i quan se va assustar molt la gent va ser quan van començar a tirar pedres, roques grosses a dins la mà i terra, clar, que era perquè la pala que havia de dreguear un poc, que havia de fer el font net, se pogués acostar més, però sense informació van dir si posen pedres i posen terra, és que se van allargar a fer un espigó. És que anaven a dins la lògica que pogués ser això. No ho va ser, ens varen informar que era per això altre, varen avisar la gent, la varen tranquil·litzar així com varen poder, i mira, i ara segueix sobre, més o menys normal. Normal, en so problema que si fan els tancaments, la gent és el que li preocupa més, perquè ara la rampa no és que preocupi tant com això. El que preocupa a molta gent que li tanquin la rampa que hi ha públic ara de parts, que s'ha de tancar, però no tenir un lloc per on tirar les barques i que el club pugui cobrar una taxa que no sabem quina serà, que se pensen que serà molt superior a el que cobra parts. En el transcurs de la roda de premsa, el Batlle també ha explicat que no han trobat dins l'Ajuntament el document que el passat mes de març va enviar Ports de les Illes demanant el parer de l'Ajuntament sobre la futura construcció d'aquesta rampa. Dia 25 de febrer, des del 2015, Ports de les Illes Balears sol·licita un informe a l'Ajuntament de Felanitx sobre el projecte de la rampa. Aquell projecte entre aquest Ajuntament dia 3 de març, el registre 1031, però resulta que no se té constància física d'aquesta sol·licitud d'informe. I a més, el que ens preocupa més és que l'anterior equip de govern no va contestar aquesta sol·licitud d'informe, que era d'un aspecte que afectava molt en el port de Felanitx, i tan sols no es va molestar en contestar aquesta sol·licitud d'informe que li feia pas. Per tant, ho trobam un problema greu, que l'Ajuntament no s'ha preocupat tan sols en intentar donar la seva opinió sobre aquestes obres que s'estaven duent a terme. Ventura mos apareixerà ja per d'aquí un parell de dies, traspapelat, ara en aquell moment no tenim constància física d'aquest informe.